per la meva manera de ser, és el barri ideal per viure, perquè tens la tranquil·litat, tens el mar, que és una cosa que a mi m'agrada molt, tens els parcs, que és una cosa que em faig molt ús, i tens la cosa aquesta que estàs a la ciutat i estàs en 4 minuts, estàs a tot arreu, agafes el metro o agafes el moto i en canvi tens l'essència de poble. He viscut durant 4 anys en aquest barri i a diversos llocs, a més del barri, i torno molt sovint perquè hi tinc molts amics. De fet, encara hi vinc a córrer, de fet, encara hi vinc a passejar el gos, perquè també tinc molts amics de gos, vull dir, que ens coneixem, amics de pipicant, que en diguem. M'agrada el centre de Barcelona, el Raval i Gràcia i Ciutat Vella, és molt maco per passejar-hi, però per viure hi no hi aniria mai a la vida, vamos. Hi ha una zona de jocs per nens, que jo no en tinc de nens, de moment no tinc previsió de tenir-ne, però que sempre que hi passava que et surt una mica el nen que tens dins, no? Perquè hi ha un lloc, com una mena del piano, aquell de la pel·lícula Vic. Tan desafinades. És una sorpresa aquest carrer sempre. Allò, petites botiguetes, és molt xulo. Ara anem a un restaurant mexicà que sempre que hi vaig, la gent de Barcelona sempre diu ui, a Poble Nou, no em desplaço jo fins a Poble Nou. I després, quan han vingut, sempre volen repetir. Es diu Los Chiles, és molt bo. Ah, però està tancat! Que ja no són hores. La primera obra que vaig fer professional va ser el Testimonis Perfectes, ja et canviaré, però vaig entrar en una substitució. Viure el procés creatiu sencer va ser la segona obra que vaig fer, que va ser Full Monty, i la vam assajar aquí. I em guardo molt bona experiència. I aquí va ser. És una cosa de les que m'agrada, no? D'aquest barri, d'anar i que et digui, no, la Mercè. No pel fet que surti a la tele, sinó pel fet que, com que he sigut una clienta habitual, doncs et coneixen i et van seguint, no sé, el que fas i què estàs fent ara, i et pregunten, però no com una cosa de fans, sinó com una cosa de client habitual. També m'agrada molt el teatre i el fet d'assajar durant tant temps i aconseguir el personatge, però aquesta immediatesa de la tele és com una mica un esport de risc, que et dona un subidon d'adrenalina. He just snooze and snooze.